Aleix, Digues. sabies que l'aigua freda pesa més que la calenta? Però què dius? L'aigua és l'aigua, tant si és freda com calenta. D'on has tret tu això? Però si ho vaig llegir a la revista de l'institut. Nois, escolteu què diu. Diu que l'aigua freda pesa més que l'aigua calenta. Això és Vai, impossible. Amors. Vale. Comprovem-ho! Hola, nosaltres som un grup de científics de primer d'ESO de l'Institut Vall de Llemana. Nosaltres som en Cesc Coromina, en Genís Pujola, la Paula José i la Mar Riassol. I jo em dic Aleix. I ara realitzarem un experiment per demostrar si l'aigua freda puja o baixa o si l'aigua calenta puja o baixa. Aquí hi ha aigua freda i abocarem colorant blau. Tot seguit abocarem aigua calenta a dintre d'aquests dos recipients. A continuació posarem colorant vermell als dos recipients d'aigua calenta. A continuació, jo giraré l'aigua freda damunt de l'aigua calenta. I jo giraré l'aigua calenta sobre la freda. A continuació traurem els plàstics i veurem què passa. Com podeu veure, l'aigua freda té més densitat i baixa, i l'aigua calenta té menys densitat i puja, i aquests es barregen. Com podeu veure, aquests dos recipients estan en un ordre correcte. Vol dir que no es barregen. En funció de l'experiment que acabem de realitzar, us llancem un repte. Si estiguéssiu en una piscina d'aigua freda i en una piscina d'aigua calenta, quina creus que flotaríeu més? Si sabeu la resposta, escriviu a ingelavall@xtec.cat.